I què vas a fer quan acabis robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Incendi a la fàbrica de Vicky Foods de Gandia i desallotjament de 500 treballadors. Gandia busca una empresa innovadora que la represente en la red Impulso. Sense dubte, una de les empreses més potents de la comarca de la Safor, com és Vicky Foods, ha registrat este matí, sobre les 11:15, un aparatós incendi industrial que ha afectat, pel que sembla, a part de la primera planta de producció i embalatge de la fàbrica situada en el polígon Benieto. Per sort, la ràpida intervenció del Consorci de Bombers, que ha desplaçat fins a la zona dos dotacions del Parc de Gandia i una d'Oliva, ha permès controlar pràcticament immediatament l'incendi. Posteriorment, s'han incorporat una unitat més de bombers procedent d'Alzira. D'igual forma, han acudit diversos cossos policials, com ara la policia local i la nacional. De forma immediata s'ha posat en marxa el protocol de seguretat, per la qual cosa s'han evacuat uns 500 treballadors, que s'han situat allunyats del focus del foc, així com de l'intens fum que en pocs minuts s'ha generat. Per sort, no es registrava cap ferit. Autoritats municipals, encapçalades per l'alcalde José Manuel Prieto, han acudit també a la zona de producció per a interessar-se pel succeït i sobre les 12:30 hores es tractava ja de simple crema de plàstics i de farines. Relacionat amb este foc, en la ment de molts encara, eixe greu incendi industrial que registrava fa apenes uns mesos a Potries. En este últim cas, en una fàbrica de productes químics, com és Citrosol. Pels micròfons de Telesafor es passava la responsable de la fàbrica de Gandia, de Vicky Foods, Mariola Juan. La empresària donava compte de l'última hora del que havia passat. Hem tingut este matí un incendi, encara per motius desconeguts. L'alcance, afortunadament, està controlat. No tenim que lamentar ningú tipus de víctima ni dolència personal, que és el més important, evidentment, per a nosaltres. Els bomberos i totes les autoritats i forces de seguretat han acudit immediatament i, afortunadament, entre el nostre equip, que s'ha involucrat, evidentment, com sempre, i tota l'ajuda externa pues, està, pareix que, controlat. També teníem l'última hora per part del responsable de comunicació de Vicky Foods, Alberto García. El portaveu confiava a reprendre la producció de la fàbrica en les properes hores, atès que l'incendi havia estat de poca consideració. Pues no te puedo decir, pero es solo una de las muchas líneas que hay en, nada más en la planta de Gandia. Entonces, bueno, te puedes imaginar que es una de las 15 y 16 líneas que hay en la planta de Gandía y es una parte, en principio la parte afectada, pues es nada más, es relativamente pequeña. ¿Se sabe ya el origen exacto del incendio? No, todavía no se sabe. Se ha activado, lo que sí te puedo es que se ha activado el protocolo de seguridad, ha funcionado correctamente. El alcalde de Gandía, José Manuel Prieto, visitaba in situ las instalaciones. La màxima autoritat de Gandia destacava el bon funcionament del protocol de seguretat, que ha permès, deia, que només s'hagin produït dues atencions sanitàries per inhalació de fums. Jo crec que afortunadament tota resposta bé adaptat a la circumstància que suposa un incendi d'aquestes característiques. Han funcionat bé els protocols d'evacuació, han funcionat bé els protocols de l'empresa i això n'hi ha que agrair-ho i n'hi ha que posar-ho en valor. Per tant, l'agraïment també a l'empresa i als treballadors per la ràpida reacció i com de bé han funcionat aquests protocols. La Setmana Santa i les falles han tornat a impulsar l'ocupació a la Safor. Segons les xifres publicades pel Servef, l'atur registrat el mes de març s'ha registrat en 10.304 persones, 230 aturats menys que el mes de febrer. En comparació a les xifres del 2023, en març s'han registrat 1.130 aturats menys que en el mateix mes durant l'any passat. En percentatge, suposa una disminució de desocupació anual de quasi el 10%. Pel que fa a la contractació, s'han registrat 3.701 contractes al mes de març de 2024, és a dir, 383 contractes menys que l'any 2023. L'Ajuntament de Gandia ha obert la convocatòria per a la selecció d'Empresa Innovadora Ciutat de Gandia 2024.
Es tracta de seleccionar una empresa o proyecte empresarial innovador de Gandia que participe en la 7a edició d'Impulso Emprèn, un acte que tindrà lloc a Baracaldo el proper 8 de maig, emmarcat en la xarxa de ciutats de la ciència i la innovació que promociona el Ministeri. Durant l'esdeveniment, l'alcalde de Gandia destacarà el caràcter innovador de la ciutat i la empresa participant, que també disposarà d'un temps per a explicar en què consisteix la seva proposta. Per a seleccionar a l'empresa candidata s'ha creat una comissió mixta, integrada per agents vinculats a FAES, a l'àmbit acadèmic i a l'àrea d'economia de l'Ajuntament de Gandia. I un dels esdeveniments anuals més importants que realitza aquesta xarxa, la red Impulso, és l'Impulso Emprende. Així és la seva 7a edició i així el que passa és que van els alcaldes i les alcaldesses de totes les ciutats que formen aquesta xarxa per a presentar, junt a una pime o una micropime de la ciutat, innovadora la seva proposta de valor a la resta de les ciutats. Val? En aquesta trobada, pues, enguany l'Ajuntament hem pensat, des del Departament, pues, convocar un procés de selecció. Un procés de selecció a l'empresa innovadora de la ciutat de Gandia 2024. La 6a edició de Game Experience se celebrarà per primera vegada a Gandia, en horari interromput del 4 al 7 d'abril. El campus de la Universitat Politècnica de València a Gandia congregarà a centenars de persones aficionades als videojocs. Es tracta d'una trobada única per a tota mena de públic aficionat a la tecnologia que permet als participants intercanviar coneixements i experiències a través de tornejos, concursos i moltes més activitats. A més del caràcter tecnològic, la Game Experience té també un caràcter acadèmic. Està pensat inicialment com un espai on els estudiants implicats puguen mostrar els seus projectes al públic, però amb el pas de les edicions s'ha convertit en un lloc de reunió on es pot gaudir d'una gran varietat d'activitats. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.